El dia 24 de maig serà un dia decisiu. Fins a aquest dia t'arribarà molta informació. Tots voldran dir-te per què els has de votar a ells i no als altres. Volem que sigues tu qui ens digues què vols de nosaltres. Volem ser la teua veu, escoltar-te i fer-te partícip de totes aquelles decisions que t'afecten. Per això, la carta que rebràs de guanyar Alcoi serà un tant diferent. Veuràs a un dels candidats de guanyar Alcoi i al costat un codi QR. Escaneja'l i col·loca el mòbil en la silueta. Els últims anys estan sent molt durs, I de vegades sembla que aquesta situació no va canviar mai. però ara és el moment d'obrir els ulls I treballar per allò que volem que Alcoi siga. Volem una ciutat en la que els joves tinguin futur. i tinguin l'oportunitat de desenvolupar-se laboralment. No volem deixar perdre tot el potencial artístic i cultural que té Alcoi. Vull participar de les decisions que es prenen i afecten a la meva vida. Alcoi deu ser una ciutat on la dona estiga completament integrada. I pugui exercir els seus drets com a ciutadana. No vull haver de conformar-me amb el que hi ha. Volem una ciutat honesta, Solidària i on cap persona siga il·legal. Volem una ciutat que es preocupe pels seus drets socials. Especialment de les persones més vulnerables. Vull un Alcoi que m'il·lusione. vull un Alcoi que m'il·lusione. Vull un Alcoi que m'il·lusioni. Ara toca escoltar-te. Ara toca guanyar Alcoi.